Estimats amics i amigues, bon diumenge. Avui celebrem com Déu, després d'haver compartit amb nosaltres la passió, la mort, la sepultura i la resurrecció de Jesús, ens dona el llacet d'aquest regal que és el seu esperit. Déu fa bé les coses. No ha volgut que siguem només espectadors de tot el que ell viu, sinó que ens vol fer protagonistes a cadascú de nosaltres. És el que avui celebrem, la Diada de Pentecosta. Rebem el seu esperit. De quina manera avui l'Església ens convida a descobrir això? Amb aquest text que és genial de l'Evangeli. Fixem-nos-hi en 3 moments. Primer moment, Jesús entra i es posa al mig d'aquí. Mireu, d'una comunitat de seguidors que per primer cop es troben amb ell després d'haver-lo abandonat, abans de que el condemnessin i el crucifiquessin. Jesús va compartir amb ells la taula, els hi va obrir el seu cor, els va rentar els peus, ells el van abandonar. Jesús entra i no els recrimina res, i ells no tenen ni temps de disculpar-se. I Jesús, es troba amb aquesta comunitat tancada per la por, pel remordiment, per la traïció, però no recrimina. Els hi fa, segon punt, un regal especialíssim. Llavors, a l'anar damunt d'ells i els digui: rebeu l'Esperit Sant. I això és una picada d'ullet a l'explicació poètica dels inicis de la Sagrada Escriptura, en què se'n relata, de quina manera podem entendre que som les persones. Les persones som molt vulnerables, fetes d'alguna manera, en aquell llenguatge del Gènesi, fetes de fang, fetes de pols, de seguida ens podem ensorrar. I només quan Déu infon l'esperit, aquell ésser inanimat de fang i pols, recobrem vida. Jesús entra, es posa al mig i dona aquesta vida que no tenen aquells deixebles, que són una comunitat inanimada, hipnotitzada i bloquejada per la por, pel remordiment, per la traïció. Però aquest regal té lletra petita. Tercer punt. Com el Pare m'ha enviat, jo us envio. Aneu a perdonar aquells a qui necessiten rebre aquest perdó. I per tant, Déu ens envia a imitar el seu gest, a entrar i a posar-nos al mig de tantes comunitats bloquejades per la por, pel remordiment o per la traïció, i a fer-los arribar i tastar i respirar aquest esperit ple de perdó que ell els confia als apòstols. Quina alegria, quin goig poder fer les paus amb aquest Déu que a través del sacrament de la reconciliació ens ve a trobar i ens ve a ressuscitar. Tant de bo nosaltres puguem portar el perdó de Déu als nostres germans que el necessiten. Que així sigui.